Es volien com objectes tancats a una presó. Es volien silenciades i sense molestar. Doncs primer vam fer una recerca i després ens van ensenyar una mica la mètrica del rap i com escriure, perquè volíem fer una cançó que sigués com actualitzada i que signifiqués alguna cosa. Tracten de tontes, volen que acabem cuinant. Quan els donem mil voltes, sempre ho seguiran negant. No els donarem victòria. Pues avui estem fent el projecte del graffiti que havíem treballat fa unes setmanes abans. Vam fer una recerca sobre feminisme actual i també memòria històrica del feminisme i tot, per fer un mural que conscienciés, sí que transmités alguna cosa. Havíem fet esbossos per saber què pintaríem. I després vam començar a pensar tipo, com faríem el graffiti i pues ara estem fent el graffiti a la paret. Educar con un solo propósito, cuidar y procrear, cumplir el deber como mujer. Quan estudies un tema o vols investigar sobre un tema de futur, també has de saber el passat, doncs, per saber les bases que s'han establert, com hem arribat fins aquí i com podem fer per canviar pues, el futur. És molt important veure que això no ha començat de sobte i porta molts anys en vigor. I la gent ha lluitat molt i ha intentat aconseguir molt, i s'ha aconseguit molt. Clarament no s'ha d'aturar. Antes nos robaban el saber y el conocimiento y ahora mercantilizan nuestros templos. Quieren que culpemos a Artemisa, pero la culpa siempre fue de Poseidón. Es una lucha que lleva existiendo desde hace muchísimo tiempo y si no sabes por lo que estás luchando, puede ser muy difícil tener como conversaciones con la gente que esté en contra. Pero si tengo este apoyo de la historia detrás de mí, si yo sé de dónde vienen todos mis argumentos, se me hará mucho más fácil y hasta yo como persona me sentiré mucho más cómoda hablando del tema. Al veure que hi ha referents i que ho han aconseguit, et dona més, t'ajuda a dir, vale, pues jo també ho puc fer. O sigui, si ella ha pogut, jo també. Des de la prehistòria fins als fets actuals, res a la memòria es podrà cremar. El relacionar temes importants amb l'art, a vegades, en la gran majoria de casos, pot atreure més la vista de les persones, ja que el ser algo visual que atrau, que tu vas pel carrer i ho veus, pues et fixes i doncs, si més o menys intentes analitzar què és el que vol dir, pot com conscienciar-te sobre el tema. M'agrada anar pel carrer i anar fixant-me en les coses i si veig un mural que m'agrada, doncs, i penso que és curiós, m'anima a investigar què hi ha darrere. I si aquest és el cas de que algú passa i mira i li agrada, investiga, això és el nostre objectiu, no? Des dels temps foscos de la Inquisició van intentar matar el saber de les dones. El feminisme no pot parlar només del llenguatge de l'acadèmia, no pot parlar només el llenguatge de les institucions polítiques. Ha d'estar a tot arreu. Ha d'estar en la manera com tractem a la persona amb la que anem a comprar el mercat, ha d'estar a la ràdio, ha d'estar a la música, ha d'estar al rap, ha d'estar als festivals, a la cultura, ha d'impregnar la societat. És el nostre clamor. Prenem el control, som poder amb un ordre.